causes por dignidad, imitar sin fracasar. Doncs Celeste som 4 persones que ens vam trobar fa un parell d'anys i bé, vam contactar a través d'internet perquè volíem muntar un projecte i vam trobar, teníem baixista i em van trobar a mi per internet, un cantant, a través d'un amic també. I res, ens vam conèixer, vam connectar molt bé des del principi i vam començar amb il·lusió aquest projecte de música pop amb una mica de pinzellada de diversos estils, depèn quines cançons, no? Hi ha una miqueta de... inclús m'atreveria a dir que en algunes cançons hi ha una mica de soul o, saps? O així una mica... Però bueno, el que més... el més general és pop, per dir-ho d'alguna manera. Tu repugnante falsedad. Què és el que podrem trobar en el nou EP de Celeste? En el nou EP podrem trobar 5 temes que recullen una mica la nostra trajectòria durant aquests 2 anys i és una forma de plasmar tot aquest temps en un disc sòlid i poder així donar per terminar una etapa i començar una altra. Ellos te paran frustración. Quin és el motiu que us ha portat a convertir-vos en els vostres propis productors? El primer principal que tenen els grups és un és el diner, els calés, i l'altre és el temps. Un grup pot pagar a un estudi o a un productor, però sempre està limitat amb el temps. I això no volíem patir-ho. Volíem tenir tot un temps per poder dedicar meticulosament a aquest projecte, a aquestes cançons. A més, tenim la sort que tenim un estudi de gravació decent i una mica de temps lliure. Llavors, tot s'ha unit i per fer les coses amb molt de cuidado, amb molt d'amor i d'una forma que jo crec que en un estudi no es podria fer. Quins ingredients formaran part del concert del proper 6 de novembre al Cafè Cultural Aldao? Doncs, aviam, és un concert força especial perquè, donat que és el segon cicle d'autor que fan aquí a Mataró, el que volen és centrar-se una mica més al que l'autor o les persones que fan les cançons expliquin de què va la cançó. Això vol dir que entre cançó i cançó s'explicarà de què tracta i després al final del concert, esperant el públic, podrà fer 5 preguntes al grup que nosaltres haurem de contestar. Llavors, és una mica especial perquè a part de fer música i de fer que la gent ho passi bé i tal, doncs la gent també es podrà preguntar les curiositats que tingui del grup o de tot una mica.